És Lucas Viña, cantonada esquerra, la centrada és bona, el segon palma, Marcos! Gol! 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 De Marcos Méndez! Marca el primer gol de la temporada 25-26 al killer andreuenc pel Sant Andreu. La centrada precisa amb cama esquerra de Lucas Viña des de la cantonada esquerra de l'atac andreuenc, i qui si no s'eleva per sobre de tots, Marcos Méndez, per posar l'empat al marcador. Comencem forts, 15 minuts de partit i ja tenim l'empat al marcador. Marca el Sant Andreu, que reacciona ràpid després del gol de l'Atlètic Balear. La buscarà directe Alexis? Crec que sí, Alexis amb cama dreta, el xut d'Alexis! Quin golaç d'Alexis! Gol, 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 gol d'Alexis Garcia! Marca la Unió Esportiva Sant Andreu, el xut d'Alexis buscant l'escaire, no hi arriba Pablo García, marca el Sant Andreu el segon abans de marxar al descans, gol importantíssim d'Alexis Garcia. Atlètic Balears 1, Sant Andreu 2, s'avança el conjunt quadribarrat que remunta la centrada dins l'àrea, Marcos Méndez controla amb esquerra, pot buscar la canonada, Marcos, gol! Gol, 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 Marcos, gol! Gol del 10 del Sant Andreu! Porta el 10, però és un nou, Marcos Méndez, la pilota enrere de Lucas Viña, la controla i gira sobre si mateix, i amb cama esquerra barraca Marcos Méndez, que supera Pablo García, marca el Sant Andreu, importantíssim el gol de Marcos Méndez. És un 3 contra 2, és un 3 contra 2, Pablo Santiago ten sola Sergi, Sergi que pot arribar al gol, vinga Sergi, retalla Sergi amb la cama dreta, el xut de Sergi, gol! Gol, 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 gol de Sergi Garcia, que mata el partit. L'acció al contraatac del Sant Andreu, que ha estat molt bona, molt intel·ligent Pablo Santiago, al jugar amb Sergi Garcia, que estava sol, retalla cap endins i amb cama dreta, marca el quart del partit, victòria del Sant Andreu a falta de 4 minuts a l'Estadi Balear, Atlètic Balears 1, Sant Andreu 4, Sergi Garcia.